L'Ajuntament de Begur es veu obligat a aturar la concessió de noves llicències d'habitatges d'ús turístic. Ho fa cenyint-se al Decret Llei 3/2024, aprovat el 7 de novembre de l'any passat, en el qual la Generalitat estableix mesures urgents sobre el règim urbanístic d'aquest tipus d'habitatge. Aquesta mesura, segons argumenta el govern de la Generalitat, respon a la necessitat de dimensionar un mercat de lloguer d'habitatge permanent i habitual en tota Catalunya. Així mateix, el decret inclou Begur entre els municipis on l'activitat d'habitatge d'ús turístic queda subjecta a llicència prèvia. El regidor de Promoció Econòmica, Andreu Peñalbé, ha destacat que és molt diferent el mercat d'habitatge d'un poble com Begur respecte a altres ciutats com Barcelona i la zona metropolitana. Des del consistori creuen que aquesta mesura difícilment ajudarà a incrementar l'oferta d'habitatge de lloguer al municipi i diuen que possiblement fins i tot freni el turisme, un dels motors econòmics de la vila, amb tota l'activitat econòmica que gira al seu voltant, com la restauració, el comerç o les immobiliàries. El decret llei és una mesura urgent i provisional avalada pel Parlament de Catalunya. Està previst que pròximament es tramiti com a projecte de llei per tal d'introduir-hi modificacions. Sense anar més lluny, es planteja que siguin els mateixos ajuntaments els encarregats de fixar el topall dels habitatges d'ús turístic i reduir els municipis on l'activitat ha quedat subjecta a llicència prèvia.